A l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès ensenyem les arts i els oficis de la paraula des de 1998. Més de 100 professors, tots ells reconeguts professionals del món editorial i literari, imparteixen al voltant de 100 cursos d'escriptura, literatura, humanitats i oralitat. Una àmplia oferta formativa per la que ja han passat més de 13.000 alumnes. Totes aquestes xifres ens situen com l'escola més gran d'Europa i la segona més gran del món pel que fa a quantitat d'alumnes. El curs Narrativa és el més destacat entre els que s'imparteixen a l'Escola d'Escriptura. Un curs de 8 mesos de durada en què podràs conèixer i exercitar les principals tècniques de l'escriptura narrativa, com ara trobar la veu més adient per als teus textos, com donar estructura a una trama, aprendre a generar expectatives, a caracteritzar personatges o a intensificar una història, entre altres conceptes. La fita és que a final de curs ja hagis començat a elaborar el teu propi projecte de novel·la o de llibre de contes. Un camí que ja han recorregut milers d'alumnes i que permet que any rere any centenars d'ells publiquin en editorials de renom. Si vols aprendre les tècniques de l'escriptura on i quan vulguis, l'Escola d'Escriptura et proposa el curs virtual Narrativa, un exclusiu mètode online amb el que podràs aprendre les tècniques narratives des de qualsevol lloc del món i en l'horari que tu triïs. El format del campus virtual et permetrà estar en contacte en tot moment amb el professorat i els teus companys mitjançant fòrums i activitats de xat. A més, cada 15 dies, el professorat corregeix els teus exercicis mitjançant un vídeo de 5 minuts en què remarca les mancances i virtuts dels teus textos. Farem la correcció de l'exercici que us vaig proposar per aquesta quinzena didàctica, en la qual treballem la unitat 3, dues estratègies narratives. Rebràs el contingut teòric del curs mitjançant 15 unitats didàctiques, amenes però rigoroses. A l'Escola d'Escriptura redescobriràs la teva passió per l'escriptura. Et convidem a conèixer-la.